un missatge molt clar, combatre la violència de gènere. I per això la Diputació de València, a través de la seva Delegació de Joventut, Esports i Igualtat, ha posat en marxa un programa integral compost per una sèrie de cursos didàctics. Els desenvolupats este cap de setmana han fet visible i conegut les característiques de la violència de gènere. Començar a veure-les és el primer pas per tornar-la inadmissible com a comportament. És fonamental per a que la societat tinga aquesta transformació que es pretén i cobrim els dos vessants de, per un costat, solucionar el problema que ja tenim i per un altre, sobretot en matèria educativa, intentar que no torni a passar. Per això, el públic a qui va dirigit és de vital rellevància. Trabajamos todo el curso para ofrecer información, herramientas y sensibilización a los equipos técnicos y políticos de los ayuntamientos enmarcados en la Diputación de València, porque el problema de la violencia contra las mujeres es un problema social de gran calado y, por tanto, tiene que ser las administraciones locales uno de los elementos principales para combatir la violencia. Així, la iniciativa ha comptat amb un molt bon acolliment. Jo ha vingut i m'ha sorprès favorablement de la gent que ha vingut, de l'interès que ha despertat el curs. Això demostra que és una necessitat i és una demanda. Donar unes eines per a poder discriminar i poder identificar situacions quan hi ha una situació de violència o discriminació cap a les dones. Els cursos tenen lloc en la comarca de la Vall d'Albaida, a Ontinyent, localitat de la qual és alcalde Jorge Rodríguez, president de la Diputació de València. Continuaran el cap de setmana que ve amb unitats didàctiques com la comunicació com a eina de prevenció o protocols davant l'assetjament sexual.